Glatu, Barada, Necto. Hola, bona nit. Oi que és maco? Bé, ara ja fa més d'un mes que no us portem un d'aquells clàssics introbables de tota la vida i abans de joietes que us tenim preparades com ara La dona del quadre de Fritz Lang, o el Dr. Phibes amb Vincent Price, o El monstre magnètic, tenim l'honor de presentar-vos L'home del planeta X, que si consulteu qualsevol enciclopèdia veureu mencionada com un cas especial, i l'obra d'un director interessantíssim, molt poc conegut, fora d'un cicle que amb tota la raó li va dedicar a la Filmoteca de Catalunya ara farà un parell d'anys. Es deia Edgar G. Ulmer, i va dir una vegada: són els mateixos directors els qui maten el cinema. Jo, amb els meus films, vull fer vibrar una sala plena. Doncs ell, que va néixer a Viena l'any 1904 i va morir el 1972, no semblava destinat a una activitat tan poc artística com omplir les sales de cinema i fer entusiasmar l'audiència, perquè Ulmer havia format part de la crème del cinema artístic alemany dels anys 20. S'havia fet a si mateix al costat de Max Reinhardt, de Murnau, de Lang i de Stroheim. I com que era arquitecte, poc semblava que s'hagués de dedicar a fer cinema fantàstic quan, sobretot, construïa decorats per la Metro-Goldwyn-Mayer i per l'Òpera de Filadèlfia. Però va tenir l'encert i el bon gust de retirar-se a temps. Va recollir totes les influències positives d'aquells monstres que he dit abans i va tirar pel dret per divertir-se i divertir-nos. I encara li hem agraït tan poc que ni el coneixem. Entre el 1929 i el 1965 va rodar l'animalada de 128 pel·lícules i totes, absolutament totes, van ser de la millor sèrie B, tan marginals, solitàries, extravagants i somiadores com el senyor Ulmer. Totes, això sí, amb un toc de qualitat. Potser els arguments i els repartiments eren ben poca cosa. Potser es van fer amb una fulla al davant i una altra pel darrere per cobrir les vergonyes, però Ulmer tenia un ull viu, progressista i rotund. Sabia filmar, i tot no consisteix en res més que això. A veure si m'enteneu. Es tractava de fer cinema, i ja pots tenir el subjecte més important i el millor repartiment del món que, si no saps mirar i fer mirar el que fas, cataclisme. Ulmer aprofitava la càmera com pocs, i a l'home del planeta X ens ofereix una mostra exacta que qualsevol dels seus films té una força visual i un poder de comunicació extrems. El film, ja ho veureu, sembla un més d'aquells dels anys 50, és tot just del 1951, quan tot era por a la invasió de l'espai i a la possibilitat de la fi del món. En essència, tracta d'una nau de l'espai exterior que cau a Escòcia i porta un ET molt cabut que demana ajuda per al seu planeta en perill de congelació final. Fins aquí, com sempre. Però ja tenim un detall curiós. L'invasor no és tal, sinó un pobre alienígena desgraciat que ha confós l'humanitat en un exèrcit de salvació generós, disposat a participar de l'univers de manera solidària. Error fatal! Ja ho sabem que no som així. Però ell, com els visitants de l'ultimàtum a la Terra, hi confia. El seu escafandre, però, és un signe inequívoc d'atac a la marciana. I tot i que els humanícoles encara no han descobert que en tot cas poden fer-li front amb dosis massives de l'Indian Love Call Song de Mars Attacks, el prenen pel pito del sereno i li fan la vida impossible. I és que no tenim cor, amb la pena que fa amb aquella carona. Si es veu d'una hora lluny que ve de bona fe. En fi, la cosa deriva cap a 70 minuts de missatge humanista, entenent que en aquest cas l'humanisme és marcianisme, o com es diguin els habitants del planeta X, xisme, suposo. És estupenda. Aquesta pel·li és estupenda, i això que la van rodar, i ara agafeu-vos fort, en 6 dies, i aprofitant els decorats d'aquella Joana d'Arc de Victor Fleming i Ingrid Bergman que s'havia fet 3 anys abans. Ja em direu que tenen a veure, però l'enginy és capaç de tot. Ara que el mateix Ulmer encara ho superaria, perquè més tard va fer 3 films, The Amazing Transparent Man, Beyond the Time Barrier i The Daughter of Dr. Jekyll, tots alhora i en 11 dies. Així no m'estranya que n'arribés a fer 128 en 35 anys. Per cert, que el 1952 va viure un temps a Barcelona, mentre rodava un film molt curiós i desbaratat que es va dir Muchachas de Bagdad, perquè es veu que això de Bagdad i Barcelona, per la B, suposo, els semblava que podia ser el mateix. Per acabar, no sigueu porucs, és en blanc i negre, sí. Ja veieu quin drama, no? Vinga, que no us passarà res, tios, que aquí hi ha classe, amics, gran pel·lícula.
sat on the other side of the glass looking right into mine. I was terrified. Face? A human face? A ghastly caricature, like something distorted by pressure. A horrible, grotesque imitation of the face looking right into my eyes. To think, a fantastic gnome like you had to hurtle out of space to put this power into my hands. I'm going to tear out every secret you've got. I'll give you until 11 o'clock to try what you can. If you're not back by that time, we'll open fire. But you've got to at least give us time. By that time, your job must be finished. If it isn't, What's his appearance here mean? At midnight, when the planet is at its closest approach to Earth, an invasion will be launched. $10:59. Com heu estat bons i us heu quedat fins al final i heu vist aquesta meravella en blanc i negre, la setmana que ve teniu regal, pel·lícula en color, moderna i d'acció, amb Mel Gibson de protagonista. És de George Miller, és australiana i és la segona, és a dir, Mad Max 2. D'aquí uns segons, un altre Terence Fisher amb Christopher Lee i Peter Cushing, que surt un moment encara que no és acreditat. Fisher va abordar el tema de Dràcula unes quantes vegades. Aquesta és la segona i la millor de les que va fer l'any 1965. Dràcula, príncep de les tenebres, una obra mestra.